tot s'acabarà. Il·luminarem tots els carrers que es van buidar. A veure, aquest any, 2020-2021, ens va proposar des de Connexions fer algun tema que es lligués amb la situació que estem vivint ara. I em va semblar una idea perfecta, no? Perquè és una situació que vivim tots en primera persona. I aleshores, des de Literatura Catalana, que treballem la poesia, la literatura, doncs em va semblar que estaria molt bé treballar el que és la poesia musicada, una cançó, i aprofitant que tenia uns alumnes i unes alumnes molt interessades en aquest art. Va venir un dia l'Alba Sabater, la nostra professora de Literatura Catalana, i ens va proposar fer una cançó sobre el confinament i tot això, i vam dir que sí, i vam estar uns dies fent la cançó a classe, després fora vam quedar, i va ser tot molt fluid. La temàtica que s'ha triat per aquest any em sembla molt adequada, donada la situació que estem vivint i el moment que ens ha tocat ara, segon de batxillerat, amb aquest virus i això. I doncs la temàtica ens permet parlar de com ens estem sentint ara mateix, amb totes les restriccions i tot això que al final ens acaba afectant. Yo creo que ya lo tendríamos, pero bueno, vale, pues tú toca como es. Vale, comencem. Dale, Willy, cuando quieras. S'acabarà, il·luminarem tots els carrers que es van buidar. Sé que no m'oblidaràs i recordarem les cançons que es van ballar. Des de l'Estany de Ricarda, aquest any estàvem treballant a partir del tema de la dona, de l'assignatura de Cultura i Valors Ètics. El projecte consta de tres entrevistes i després d'un poema de Roc Casagran, d'aquest poeta, que ens dona permís per poder-lo musicar. I a partir d'aquí vam començar a parlar amb els alumnes del projecte Connexions per tal de com ho podíem enfocar, relacionant també el tema amb el confinament. Al nostre institut aquí a l'Estany, doncs hem treballat el tema de la dona durant el confinament i el temps de Covid, i doncs l'hem treballat doncs fent com diferents entrevistes a diferents dones, doncs que cada una doncs explicava una història o coses diferents. Nosaltres al principi de tot doncs vam estar parlant i com encara no sabíem el tema, vam decidir fer doncs tractant el tema de feminisme i tot això. I ja quan ens van dir el tema aquest comú, doncs vam pensar, i per què no ho fem, no ho ajuntem i així doncs fem quin era el paper de la dona dins de la pandèmia, com van estar les dones durant el confinament i tot això. Tothom estava pensant en estar morint molta gent per aquesta malaltia, i això és molt dolent, però clar, no pensàvem tant en la gent que tots volíem sortir, però aquestes persones encara volien sortir més, perquè imagina't estar 24 hores sense poder sortir de casa teva allà tancada amb el teu maltractador. Perfecte. Molt bé. Bona feina que tingueu. Moltes gràcies. Adéu. Doncs nosaltres, el Diri, hem treballat des de l'assignatura d'Arts Escèniques i hem treballat a partir d'un text d'un autor que es diu Alberto Olmos, molt més un article,
que es diu Instrucciones para ser pobre, que el que explica és explica de forma irònica instruccions com per ser pobre, o les avantatges que té ser pobre. I a través d'aquest text ens hem portat al nostre terreny i hem fet, a partir de programes de televisió, amb aquest format irònic, a cadascú el seu format. Partim d'algun motiu que no té per què tenir res a veure ni amb el teatre ni amb el món de les arts escèniques. I a partir d'aquí dramatitzem aquest material. En aquest cas ha estat un article que va sortir al País fa mesos i a partir d'aquí proposo un treball de creació col·lectiva en la que ells acabin creant el producte que finalment oferim. Españoles, la situación es complicada y vienen tiempos difíciles para todos, menos para su gato, que se va a hinchar a comer ratas. Esto se debe al vaciado de cloacas del país, debido a la falta de cultivos comestibles y aptos para el consumo humano. La COVID, como bien saben, nos ha obligado a tomar medidas drásticas desde hace ya 10 años. La temática que s'ha treballat aquest any em sembla molt acertada, perquè és un tema d'actualitat, que tothom sap, tothom coneix el que està passant i que tots podem explicar la nostra història o els nostres pensaments i pot servir també perquè ens doni veu i podem explicar la nostra experiència i com veiem nosaltres com ens afectarà el coronavirus. Són persones que no existeixen, no se'n parla, no surten a les notícies, ningú les considera. Els governs no en parlen. I si algú en parla, és només una mica. Ni tan sols tu no en parles. Són fantasmes. Hemos trabajado un proyecto en el que teníamos que relacionar una frase, o sea, leerla y lo primero que se nos viniera a la mente, cómo representarlo en un boceto, en un dibujo, en una hoja. Sí. Representar lo que sentíamos al escuchar esa frase y representarlo en un dibujo. Luego este de la puerta también representa un poco eso, que no podíamos salir, que teníamos la puerta delante, pero no se podía. Y estaba abierta. Sí, sí, sí. Yo supongo que era más como, ¿qué habrá más allá, o sea, detrás de la puerta, ¿no? Porque al fin y al cabo estar tres meses pues encerrados, yo creo que ya era como que ya no sabíamos qué era lo que había ahí fuera. Unos por un lado trabajan una cosa, otros otra, y después un encuentro, en el que en ese encuentro las imágenes sean nuevamente el combustible de la palabra, la interpretación de estos chicos que han trabajado con Alex los textos desde literatura castellana. Y ese encuentro es lo que queremos recoger un poco, y para nosotros esa es la conexión. Ahí es donde generamos esa conexión. El projecte Connexions em sembla una molt bona oportunitat de poder conèixer i compartir què fan els altres instituts del Prat i què fan els altres alumnes també de segon de batxillerat. Com a docent, el projecte Connexions sempre m'ha resultat molt interessant perquè és una manera d'aprofundir en temes que per als nanos sempre resulten molt, molt propers i que pensem que resulten molt importants per ells. S'han tractat sempre temes de caràcter social o temes que els puguin fer pensar, que els puguin fer anar una mica més enllà del que és el currículum habitual de l'aula i en contacte amb persones que s'entrevisten o que es va a llocs a conèixer especialistes d'aquests temes que els fan obrir una mica la ment i que sempre tenim una tornada d'ells que és molt positiva. Hay una cosa para mí de este proyecto que me parece fundamental y es que genera mucha cohesión entre el alumnado, que es lo que nos hace falta. Y eso es muy importante, estos proyectos lo procuran de algún modo, pero no solo a nivel local, en esa interrelación
y conexión de centros, sino también a nivel interno de un mismo centro. Participant al projecte de connexions m'ha agradat molt perquè, a més, ho hem fet amb un grup que no era molt gran, però ens portàvem molt bé entre tots i ens hem entès bastant bé. I respecte a com ho hem fet amb la resta d'instituts i això, doncs, bueno, ha estat bé que fa unes setmanes vam parlar amb la resta de noies que ho han fet, ja que així vam veure, doncs, això, cadascú que havia fet, i va ser molt guai. El que passa que vam enyorar una mica fer l'acte final que es feia abans, perquè es feia ja al cèntric, amb un escenari i tot, i això, que doncs una mica com ens està passant actualment amb tot, que ens falta el contacte més proper i això, però per la resta molt bé, i penso que han quedat a tothom projectes molt xulos. Les dificultats que ens hem trobat aquest any, com que és una sensació que ens envaeix a tots, no? De la sensació aquesta de que tot és provisional, no sabem mai si l'endemà es podrà fer, doncs vulguis o no, ens acaba afectant. I sobretot les hores presencials que hem perdut, que fa que les feines més creatives i més de grup es vagin dilatant en el temps i perdin embranzida. El projecte de connexions, com diu el nom, tan ben triat, no? Ens posa en connexió, doncs, amb altres professors, altres professores, altres nois, altres noies, que tots treballem des de potser aspectes diferents, òptiques diferents, temàtiques diferents, però confluïm. Confluïm, ens trobem, ho veiem i aprenem. Aprenem i gaudim, que és el millor, no? I fem ciutat. I amb l'estat de la pandèmia, què més podem demanar, no? Davant d'aquesta crisi que estem patint, tots, els joves la pateixen especialment de forma greu, no? I tirar endavant és una oportunitat que des d'aquest projecte Connexions agraïm moltíssim.